Mallorca per Palestina s'uneix al clam mundial per denunciar el genocidi que Israel està cometent a Gaza i a Palestina en general. Expressament, aquesta convocatòria ve donada per la urgència de que s'ha produït una invasió terrestre a la ciutat de Rafah i han ocupat el pas fronterer de Rafah amb Egipte, en la qual han col·lapsat una de les dues vies mitjançant la qual arribava l'ajuda humanitària a la població de Palestina de Gaza. Israel bombardeja des del passat 7 d'octubre de manera intencionada i sistemàtica la franja de Gaza, sotmesa a un bloqueig il·legal i eficient des de fa més de 16 anys. La crueltat d'aquests últims atacs no té precedents, amb més de 42.000 persones assassinades, de les quals més de 14.000 són infants. Nombrosos juristes i experts de Nacions Unides denuncien que el que ja s'està passant a Gaza pot ser un crim de genocidi, més que evident. L'exhumació recent de fosses col·lectives en els complexos hospitalaris descobreix centenars de cadàvers amb senyals de tortura i violència. Són una prova més del caràcter genocida d'Israel. El passat 29 de desembre, Sud-àfrica, referent universal per la seva lluita contra l'apartheid, va presentar una denúncia per genocidi contra Israel davant la Cort Internacional de Justícia, el màxim òrgan judicial de Nacions Unides. Ara mateix, Gaza és un lloc arrasat pels bombardejos i n'hi ha més de 8.000 persones desaparegudes que podien estar sota els enderrocs. 2 milions de persones han estat desplaçades de les seues llars i no tenen accés a l'atenció sanitària. Un 93% de la població s'enfronta a nivells crítics de fam. Així mateix, a Cisjordània i Jerusalem s'està accelerant el procés de neteja ètnica, amb campanyes de detencions massives, ofensives en diferents poblacions, agressions i assassinats que tenen l'objectiu d'expulsar la població nativa de la seva terra. Aquest crim se'ls comet no sols l'exèrcit israelià, sinó també els colons il·legalment assentats a Cisjordània i obertament armats pel govern israelià. Recordem que aquests atacs se produeixen en un context més ampli que constitueix un crim d'apartheid contra el poble palestí, tal com denuncien fa anys organitzacions humanitàries palestines i també Amnistia Internacional o Human Rights Watch. Malgrat les seues declaracions, el govern de l'estat espanyol no ha donat encara una resposta contundent a aquesta flagrant conculcació del dret internacional i la catàstrofe humanitària que se'n deriva, de manera que incompleix les seves obligacions legals, estatals i internacionals. Aquesta barbàrie no es deté amb bones paraules, sinó en accions concretes. La impunitat de l'estat d'Israel només s'entén per la complicitat i l'inacció de les nostres institucions, per la falta de sancions i de conseqüències d'una ocupació militar que dura més de 75 anys i d'un genocidi televisat ara mateix. L'estat espanyol compra moltes armes a Israel. Només en els últims mesos ha comprat a Israel llançacoets, míssils i altre material militar per valor de 865 milions d'euros. Per això, en resposta a la crida de Palestina de posar fi fre, més de 375 organitzacions de tot l'Estat han llançat una petició per exigir al govern que posi fi al comerç d'armes amb Israel. Comerciar amb armes i tecnologia de seguretat amb Israel significa mercadejar amb flagrants vulneracions de drets humans, amb la injustícia, la discriminació i la repressió. O haurien de rebutjar simplement per imperatiu moral, perquè atenta contra l'arrel mateixa del nostre sistema democràtic i de dret, a més dels drets humans, evidentment. És per tot això que en aquest 8 de maig sortim novament al carrer per exigir al govern i als partits que el sustenten que prenguin mesures immediates i proactives per defensar i protegir els drets humans a Palestina. Altrament, esdevindran còmplices necessaris del capítol més dolorós de la nostra història recent. Avui sortim novament als carrers per exigir al govern i als partits que el sustenten que pressionen i prenguin mesures immediates i proactives. Denunciem així mateix el caràcter etnocèntric, supremacista, racista i violent, encobridor i promotor del terrorisme de l'estat israelià que
de les cèl·lules sionistes locals que amb desgraciada freqüència mostren els seus pamflets sectaris a la premsa local, mostrant el seu sectarisme i el seu sinistre menyspreu per la vida humana. Són un insult a la intel·ligència humana. El que aquí denuncien no és antisemitisme, és antisionisme. Aquí cal dir que avui matí mos hem assabentat d'una proposició no de llei que han presentat els grups parlamentaris en el Parlament de les Illes Balears de Vox i PP per denunciar uns suposats fets des del seu punt de vista antisemites que van ocórrer a l'avui. Hem de dir clarament que a més de mentir descaradament se posen al servei de la propaganda més barroera sionista, perquè s'ha de dir que antisemitisme és el que mata semites. I l'exèrcit terrorista de l'estat d'Israel va ja en els darrers mesos més de 42.000 persones semites assassinades. Per tant, els majors criminals antisemites són ells i d'aquells que els hi dona cobertura. Animam a la societat mallorquina i balear en general a que prengui bona nota d'aquesta iniciativa criminal i còmplice amb el terrorisme genocida i que s'hauria de caure la cara de vergonya només de l'haver-se ocorregut. Però vaja, la campanya antisionista en aquest sentit continua i després de fer el ridícul traient aquí gent absolutament científica passant per grans tècnics de la humanitat, resulta que ara se dediquen a cobrir les esquenes a una vergonya. En la seva proposició no de llei no s'anomena ni una sola vegada la tragèdia del poble palestí. No s'anomena ni una sola vegada la matança increïble, històrica, que s'està duent a terme en aquests dies. I es dediquen a cobrir les esquenes no als agredits, sinó als agressors i als criminals. Tant de bo que els criminals es arribés el més aviat possible el seu Nuremberg. I tota aquesta gent de PP i Vox quedassin arraconat en el femeter de la història. Moltes gràcies.